íntims, còmplices, harmònics, més tendres, més en què hem sigut una mateixa cosa, més flipants, no? més sensibles que hem compartit, amb el meu fill primer i amb la meva filla després, era el conte. Per a dormir, papi, i el conte, no? I totes les nits havia de ser el mateix i idèntic conte, perquè si no era aquell no estàvem d'acord i no contaves el conte i al final... El meu era el de Peret i Margariteta, que en algunes presentacions, pues conta'l, doncs mira, m'he arrencat i fet jo de contacontes pur intrusisme, Carles, recordem-ho. Però, no ho sé, és molt especial això de compartir un pessic de fantasia, pare, filla, no? O germà, germana, o tiet, neboda, i això és l'escena que naturalment tenia clara a l'hora d'arrencar. Vinga, va. Diu, la Maria no tenia son. Amb 9 anys espavilats, no parava en torreta en tot el dia. Però era l'hora de dormir i son pare volia girar-la prompte.